Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estan veient Mans al Riu. És una nova iniciativa que sorgís des del Departament de Gestió Responsable del Territori de l'Ajuntament de Gandia i que tindrà lloc este pròxim diumenge. L'escenari de treball és el riu Serpis, en el seu pas per la ciutat de Gandia. Una iniciativa que pretén conscienciar a tota la ciutadania d'aquest respecte i de no embrutar el riu ni qualsevol lloc del nostre medi ambient. Anem a conèixer els detalls d'aquesta iniciativa de Mans al Riu i ho fem amb la regidora de gestió responsable del territori, Alicia Izquierdo. Alicia, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Mans al Riu, la primera pregunta, de què es tracta i què passarà este pròxim diumenge? Bé, és una activitat que organitza la Fundació Limne, que és una fundació per a la restauració i preservació dels rius, i es realitza en un munt de municipis del territori valencià. En aquest cas, a la ciutat de Gandia, sempre es busca alguna associació que sigui l'encarregada d'efectuar aquesta organització i portar-la endavant. Nosaltres estem molt contents perquè a Gandia ho fa el Consell dels Joves de Gandia. I per tant, ells són els que s'encarregaran de fer les inscripcions i d'aquest dia organitzar la jornada. Portaran el material, bolses, guants, etc. És una activitat en la que el que es busca és conscienciar a la gent d'en quin estat es troba des del punt de vista de la neteja o de la conservació els ecosistemes de la seva ciutat. En aquest cas, quan parlem de rius, perquè és una fundació que pensa justament en la conservació dels rius, és una jornada que serà este diumenge a partir de les 6:30 de la vesprada. Comença en la baixada de la zona de l'Alqueria a la Borde, que és on està el Consell dels Joves, bueno, on està el centre d'acollida també de Càritas, sí. I caminant per la voreta del riu s'acabarà així, en el mateix mirador del Serpis. La idea és anar netejant un tramet del riu o anar veient i prendre consciència efectivament de que tota la brutícia que generem en la ciutat acaba integrant-se en els ecosistemes naturals, en el riu, en la platja, en els parcs, etc. És una jornada que dura molt poquet, són 2-3 horetes, perquè començant a les 6:30 de la vesprada, ja de cara a les 9 de la nit, ja seria de nit, clar, ja seria, finalitzaria. I justament està pensada per això. Així la gent també de la fundació que acudeix a l'activitat, a la gent que participa li explica efectivament quins són els problemes que ocasiona per als ecosistemes tindre aquests plàstics o aquesta brutícia i això també quina repercussió té de cara a el que són els animals que viuen. Pues les garces, els patos, els peixos. La gent està entusiasmada en el riu Serpis esta temporada, esteu veient que està espectacular, l'aigua està netíssima, han criat un munt de patos. El cabdal va, pareix que va en augment. Sí, va en augment, bueno, va en augment perquè ha sigut casualitat que no sé si sabeu que venia res, ha obert un poquet les comportes per desaiguar fins al 50% de cara a preparar-nos a les properes pluges de la tardor. I per això s'observava estos dies també que havia pujat una miqueta el cabdal del riu, però bueno, és una descàrrega controlada en previsió a les pluges que han de vindre. Bueno, és una jornada molt guapeta per vindre en família, per vindre amb els amics, complint en aquest cas també les restriccions que la pandèmia ens imposa, però al ser una activitat a l'aire lliure la gent pot anar tranquil·lament a soles o en l'amic que vagi, es dona uns guants i una bolseta i es fa un recorregut. És una manera moltes vegades de prendre consciència efectivament de l'estat en el que estan els nostres espais naturals. De vegades veiem des de dalt, ho veiem molt bé, i quan baixem veiem que aquests plàstics van enganxant-se en els laterals del riu, etc. Per tant, bueno, és una activitat de neteja xicoteta d'un fragment del riu i de conscienciació de l'estat dels ecosistemes. Jo no sé, Alicia, si el fet de triar el tram del pas del riu Serpis, el pas per Gandia, és per comoditat, perquè és el tram que està en el terme municipal, no perquè aquest tram siga un punt més negre en quant a l'existència de deixalles o restes? Pues igual les dues coses. Una, perquè és el més accessible, és de veres, i com estem parlant que volen que l'activitat siga per a persones de totes les edats, estem parlant d'un tram de riu que és totalment accessible i no corre ningú perill. Després, perquè és un tram de riu també de trama interurbana, és a dir, que passa per la ciutat. Així no tampoc hem de desplaçar a la gent en cotxes ni en vehicles fora de la ciutat. Tota la gent que ve pot acudir directament a realitzar l'activitat a peu.
i lògicament, a l'estar en la ciutat i és la que més gent passa, solen ser sempre les zones més brutes. Jo sé que tu i jo, això sempre ho he dit sempre, que la natura per si mateixa no genera brutícia, no genera basura. La basura la generem les persones i aquesta basura és la que acaba en el medi natural. La natura genera, sí, recursos propis seus des que se desprèn, fulles, troncs, etc. Però plàstics, llaunes de Coca-Cola, bicis, que saps que hem trobat bicis, rodes de cotxes, carrets de la compra, és a dir, sabates, és a dir, això, si ha acabat en el medi natural és perquè el ser humà ho hem tirat. I per tant, sí, triàvem este tram també perquè efectivament normalment els ecosistemes i les zones naturals que estan prop de les ciutats o més prou de les persones són els seres més afectats. I a més, Alicia, perquè dius tu, aquest pas de veïns, veïnes, perquè sí, al marge del riu Serpis, afortunadament tenim ese corredor, ese tram per a passejar, però passejar en coneixement i entrellat i en sentit comú i amb respecte, que podem aprofitar. Però clar, sempre també passa gent incívica que deixa el que deixa. Jo sempre dic, i és que ho penso de veres, que la majoria de la gent sempre fa les coses molt bé, és a dir, la majoria de la gent té una consciència per la ciutat, per l'entorn, per la resta de les persones. Lògicament, no tot és sempre així, sempre es veu, o es veu més, aquells qui no ho són. I després, ja saps que, per exemple, un sistema natural com el riu, no necessàriament tirem la llauna en este punt i es queda ahí. Igual la llauna ve d'un altre punt, d'un altre municipi, és a dir, es mou, corre, per l'aire també es maneja, per tant, no, igual no som exclusivament els usuaris d'este tram del riu, sinó que ve de moltes altres zones. Sí. Que quede ben clar, tenim així el cartell, Alicia, que hi ha que fer inscripció prèvia, així tenim el número de telèfon, 654-07-6533, o a través del mail participa@limne.org. És important fer aquesta inscripció per a participar en aquesta jornada de neteja de rius i barrancs, no?, el pròxim diumenge. És important, sobretot, per saber quant de material hem de portar. En l'última jornada que es va realitzar de l'IMNE, que ja la vam fer l'any passat una, van participar al voltant de 35 persones, que era un número ja molt bé de gent. Ara també amb el tema de les restriccions de la Covid, si sabem més o menys la gent que ve, podem organitzar els grupets per a que complisquen les normatives d'acumulació de grups de gent i també portar el material. No és el mateix que s'apunten 10 persones que s'apunten 50. El material que hem de dur seria, en aquest cas, molt més. Si és simple, anem a aprofitar perquè així tenim, s'has dut alguns cartells, anem a agafar-los directament per a veure per la diversitat de la fauna, no? Tenim la tortuga, cuidado que mira, no s'escaiga. Mira, vull comentar una cosa. Sí. Si te dones compte, els animalets, en veritat, o els dissenys, els cartells, bueno, a mi m'agraden bastant, són molt originals. Són animals que estan integrats en el que seria basura o elements que no haurien d'estar en la natura. Clar. Si te dones compte, és una tortuga amb una pilota. Així tenim esta, jo t'agafe, explica'ns. Este és un peixet i això seria una llauna, com veus que està així darrere. O sigui, així tens el pardalet i hi ha una sabata. És que no és broma, allò de trobar sabates en el riu, que t'ho diria i que queda un poc. I esta, bueno, hem ficat un calcetí amb un carranc. Bueno, havíem barrejat un poc algun dels animalets pues, amb fem que solem trobar també quan se fan la neteja d'aquestes campanyes. La veritat és que és el que deies abans, n'hi ha elements que podem trobar de xalles que si no es vegueren no ens ho creuríem el que podem trobar i el que és capaç d'abocar la gent de manera incívica totalment. La veritat és que ha sigut al·lucinant. Ja t'he dit que jo de les coses que més he al·lucinat va ser efectivament un carro de la compra sencer o les bicicletes del servei de la bici de Gandia, n'entret del riu. Que li passa pel cap a una persona per poder arribar a tirar això. Però jo puc arribar a entendre que tu en les butxaques segur que t'ha passat alguna vegada dur algun paper i al traure igual el mòbil o algun element que se puguen volar un paper determinat. Bueno, si t'adones compte, lo normal és que t'agatges i la replegues, tampoc no passa res. Però no, podria arribar a entendre que poden passar aquestes coses. Però estos elements sí. Estan tirats a postes. O veure de vegades gent que està fent-se un refresc o berenant, així, en la zona d'accés, i veure com se'n van i deixen tot això ahí on estàvem menjant. Això no té ninguna lògica, tu tens una paperera, ho agafes, no passa res. És superbonic anar a menjar, anar amb els amics als entorns naturals, més en la situació en la que estem, i poder endur-se un entrepà, berenar, esmorzar, etc. Però, xico, quan acabes l'activitat, el més normal és que dugues una bolseta, ho arreplegues tot i ho tires al fem. El que jo també dic moltes vegades, que segur que aquestes persones, quan estan a casa, no se s'ocorreix, quan acaben de beure de fer una cervesa, el pot, tirar-lo en terra de casa, no se us ocorreria el mateix. Se'ls menjaria un poc, la cotxineria arribaria a un punt que s'ha... Sí, és de veres, de vegades no se pren consciència per l'espai públic i jo crec que l'espai públic l'hem de gaudir i l'hem de disfrutar, jo crec que és molt xulo. La gent també que tenim xiquets xicotets
ens agrada anar amb ells als parcs i a les zones i poder efectivament berenar tranquil·lament, però xico, està clar que vas a generar uns residus, agafa'ls i deposita'ls on toca, no passa res. És molt fàcil. Bueno, Alicia Izquierdo, com a regidora de gestió responsable del territori de l'Ajuntament de Gandia, moltíssimes gràcies, és una bona per la iniciativa i, bueno, seguir parlant d'aquesta iniciativa, Mans al Riu, que veiem que és més que atractiva la imatge que s'ha triat per a atraure a tota la gent, tota la ciutadania, este pròxim diumenge a les 6:30 en el Consell de Joves de Gandia. Seguir parlant de Mans al Riu. Estan veient de Riu Serpí, serà l'escenari d'aquesta activitat de neteja, Mans al Riu, el pròxim diumenge a partir de les 6:30, i tot ve de la mà de, participa també el Consell de Joves de Gandia, a més de la regidoria de gestió responsable del territori, a l'Ajuntament de Gandia, i l'IMNE, Fundació per a la Restauració de Rius, i així tenim la seva directora gerent, Sales Tobà. Sales, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, suposa que importants, com sorgís aquesta iniciativa de neteja d'aquests espais, d'aquesta activitat tan important des de l'IMNE? Pues és una activitat que s'està realitzant des de fa 11 anys en el nostre territori. Cada any se sumen nous ajuntaments, però també comptem amb la col·laboració d'ajuntaments que des de fa ja molts anys que estan participant, entre ells el de Gandia. I bueno, és una campanya que el que volem és que la gent se sensibilitzi de l'estat en el que se troben els nostres ecosistemes aquàtics, lamentablement en alguns llocs en mal estat, i el que volem és que a través de les nostres mans, per això Mans al Riu, aconseguim millorar i conservar els nostres ecosistemes aquàtics. I un poc la vostra experiència, des de quan? Molt de temps portant a terme aquesta iniciativa, i quin seria el balanç? Si ha anat incrementant l'interès de les administracions públiques per participar? És una campanya que té 11 anys i sí que hem observat que en aquells municipis en els que ja s'ha participat la quantitat de deixalles que s'acumulen en un tram va disminuint. Aleshores sí que observem que s'aconsegueix conscienciar a la gent que ve a la campanya, però també als que no venen a la campanya i a través de la informació, dels mitjans de comunicació i de l'acció d'altres ciutadans se sensibilitzen i se donen compte que els rius no són cap lloc per a deixar les nostres deixalles. Parles un poc el col·lectiu de professionals que estan implicats en aquesta iniciativa de la Fundació per a la Restauració de Rius, un poc el perfil de professionals. Bueno, és la ciutadania en general, El perfil de voluntari és major de 35 anys, però també poden participar joves, com és en el cas de Gandia, que ho estan coordinant a nivell local el Consell de la Joventut, i aleshores, pues, bueno, tot el món, tant menuts com famílies, com joves, tot el món és benvingut a aquesta activitat i el que volem és aconseguir que els nostres rius estiguin en millor estat. Treballeu en tot el territori de la Comunitat Valenciana? Sí, des de Alacant fins a Castelló hi ha poblacions que van a participar aquest any en la campanya. I jo no sé ja, a títol personal, Sales, com a directora gerent, aportarà molta satisfacció, no?, el desenvolupar aquest tipus d'iniciatives de Mans al Riu. Sí, bueno, a nivell personal, la veritat és que sóc un patet, podríem dir, i els meus entorns són sempre els ecosistemes aquàtics. Aleshores, qualsevol iniciativa que des de l'IMNE s'organitza, la veritat que per a mi és tot un plaer. Perfecte, pues moltes gràcies i enhorabona per aquesta iniciativa i gràcies per portar-la a Gandia. Gràcies a vosaltres. Bueno, seguim nosaltres parlant perquè, com deia Sales, també està la gent jove participant, se'ns cau la mascareta, el Consell de Joves de Gandia. De fet, el punt de trobada serà el pròxim diumenge, com veu en el cartell, a les 6:30, en el propi Consell de Joves de Gandia, en l'alqueria La Borde. En esta, ahí arranca esta jornada de neteja de rius i barrancs. Clar, així tenim el seu president, David Valiente. David, molt bones tardes. Buenas. Bueno, supongo que ganes de que llegue este próximo domingo, a partir de las 6:30. El Consell de Joves de Gandia tenia que estar, no?, en esta iniciativa. Sí, com bé ha dit Sales, és una campanya de conscienciació en la que participem els joves de la ciutat de Gandia i és una campanya que des del Consell portem ja 2 anys fent i tenim ganes ja de que arribi el diumenge per a poder-la durar endavant. I suposa que el balanç que feu, la valoració és completament satisfactòria i la participació, satisfets en la resposta de la ciutadania més jove? Sí, la veritat que sí, que la participació és molt bona i jo convido la gent de Gandia que puga vindre, apuntar-se, que es poden apuntar a través de les xarxes socials del Consell dels Joves de Gandia, tant siga del Facebook com Instagram, mandant un missatge per les redes socials i els convidem a que puguem vindre nosaltres i fer el que és la neteja del riu.
Bueno, David, com a president, has vingut acompanyat per el responsable de Medi Ambient del Consell de Joves de Gandia, Rafa Banyú. Rafa, molt buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, supongo que suscribir las palabras de David, el presidente del Consell de Joves, es interesante esta iniciativa, tú como responsable de Medi Ambient, ¿no? Sí, porque ayuda a concienciar a toda la gente de Gandia y también a los jóvenes. Así ayudamos a mantener el río en condiciones. Y además, a mí siempre me gusta aprovechar este tipo de implicaciones, de participación del Consell de Joves para decir, claro, tenemos esa imagen, o la mayor, se oye mucho, es que los jóvenes no están concienciados, los jóvenes no están implicados. Volvéis a demostrar que sí, que la juventud está implicada en estos proyectos. Sí, intentamos que, falta que se impliquen más, e intentamos promoverlo un poco más para que haya más gente que se una. Y tal. ¿Vosotros se encargueu de fer la gestió, l'organització del moment, de l'activitat? Sí, nosaltres fem el que és la gestió de l'activitat, doncs la gent pot apuntar-se i quedarem tots en el que és el Consell de Joves de Gandia i farem des d'ahir i xirem per a fer la neteja del riu. Així és que, no sé, un últim missatge per animar a la gent que participe. Comencem per tu, David, després això diries tu també, un missatge per a que la gent s'anime. És que és una campanya de conscienciació que agrada molt perquè fem una ruta per lo que és el riu i que ens agradaria que vinga gent i poder conscienciar de lo que és, que vegui gent realment el que hi ha al riu i el que falta que fa netejar. Añadir el missatge? Lo mismo, y cuanta más gente se apunte, mejor. Para así mantenemos un ecosistema en el río que esté bien, que dure años. Perfecto. Pues nada, anem a aprofitar. Mostrem bé, David, estos cartells. Ahí tenim el número de telèfon de les inscripcions, 654-076-533, o a través del mail participa@limne.org. Són les formes per a escriure's i participar. Moltes gràcies i enhorabona al Consell de Joves per aquest exemple que esteu donant. Gràcies. I ara parlem, estem veient-ho, de la Festa dels Preus, avui i demà dissabte, en el Centre Històric Comercial Gandia. Segurament vostès diran, la Festa dels Preus no sonarà, però si es dic botigues al carrer, de ben segur que saben quina és la campanya comercial del Centre Històric. És la Festa dels Preus és la versió Covid-19, podríem dir, de botigues al carrer. I és que per evitar traure tota l'oferta, les peces en les botigues al carrer, estaran totes, però dins dels locals, per allò de la seguretat dels clients. I volem conèixer tots els detalls, i ho farem amb el president del Centre Històric Comercial Gandia, Pedro Izquierdo. Buenas tardes, Pedro. Buenas tardes, Dani, ¿cómo estáis? Muy bien, encantados de hablar una vez más Però esta vez cambiamos el nombre. No es Botigues al Carrer, sinó la Festa dels Preus, però viene a ser lo mismo. Bueno, pues la verdad es que sí, ¿no? Simplemente, pues eso, dada la situación en la que nos encontramos con esta maravillosa pandemia que nos está trastocando todos los planes y el día a día, pues bueno, no queríamos dejar de realizar esta campaña que siempre nos da tanto éxito y tan buenos resultados, como es Botigues al Carrer, pero entendíamos que por temas de seguridad evidente, pues no queríamos sacar todos nuestros comercios como hacemos habitualmente a la calle, ¿no? Porque eso al final genera tal aglomeración de gente, amontonados en los puestos y tal, y es algo que queríamos evitar. ¿Qué hemos hecho? Pues nada, transmitimos estas inquietudes a nuestra empresa de comunicación y pues al final nos planteó esta nueva propuesta, que es la fiesta de los precios, ¿no? Viene a ser lo mismo, pero sin sacar el comercio a la calle, ¿no? Vamos a tener las mismas rebajas o más que durante, igual que las otras campañas, pero va a estar dentro de nuestros establecimientos. ¿Qué va a suceder? Pues como bien sabemos, en los establecimientos mantenemos todas estas medidas de seguridad marcadas por sanidad para que, pues eso, controlando aforos, higienización, todo el mundo tiene sus geles, sus distancias de seguridad y aforos controlados para que no suceda nada que no tenga que suceder, ¿no? Entendemos que hay que ser responsables en estos días. Vamos a recordar en qué consiste la Festa dels Preus, la botiga a carrer de tota la vida, que es aprovechar descuentos, ofertas, porque estamos hacia el final de una temporada que el comercio también aprovecha para tener ese detalle con el cliente. Correcto, es al final la limpieza de la temporada, ¿no? El verano se nos está terminando, ¿no? Y esas cuatro cositas que hayan podido quedar, pues nada, que la gente se aproveche y que venga a comprar a esos precios pues inigualables, ¿sabes? Hoy todo el día, sábado, viernes y mañana sábado todo el día. ¿En el horario se mantiene en el horario comercial? Sí, sí. Las primeras eventos que hicimos empezamos siendo los sábados únicamente,
pero ya desde este año pasado incorporamos el viernes y fue un éxito absoluto y se ha mantenido y viene siendo pues habitual ya el que sea el viernes y el sábado. Como siempre tenemos las dos, bueno, como siempre, ahora llevamos una temporada larga que tenemos 2 horas de parking gratuito en el parking del Río Serpis, las cuales se puede seguir aprovechando todo el mundo que venga a nuestro centro histórico, ¿no? También decir que mañana pues hemos recuperado ya el tren de la playa y va a estar circulando por nuestras calles el tren, o sea que no va a dejar de estar animado las calles, más allá de eso, de no sacar el comercio a ellas. Animación en el Centro Histórico Comercial Gandía, claro, animación. Esto supone lo de el cambio de Botigues a Carrera, Festa de Espreus, es reinventarse para superar, es un añadido más para superar la crisis que todavía, o la gente ya ha retomado la actividad, el ir a comprar, el a ver tiendas, ¿notáis que ya va recuperándose esa normalidad? A ver, al 100% no. Pero sí que al final la gente tenemos que darle normalidad a esto. Simplemente yo creo que tenemos que ser prudentes, responsables y creo que tenemos muy definido qué es lo que tenemos que hacer. Distancias, mascarilla, higiene, lavarnos el alcohol. O sea, yo creo que lo tenemos claro. Entonces al final la gente pues tenemos ganas de salir a la calle. Somos un país, una ciudad que nos gusta salir a la calle y no podemos evitarlo. Entonces, qué menos que darle normalidad, pero insisto, con las medidas de prudencia, de responsabilidad y todo esto. Yo creo que sí, la gente está por aquí, por las calles habitualmente ya. Pues como estamos viendo, Pedro, con la imagen que hemos empezado, es la que identifica los comercios del Centro Histórico Comercial que se suman a esta iniciativa. Y, por ejemplo, estamos viendo este cartel, la Festa de los Preus, que está a Les Portes de Saqueta, que es una de las botigues que ya coneixem, porque han parlado a ella, a Sara López. Més d'una vegada, Sara, bona vesprada. Molt bona vesprada, Daniel. Bueno, la Festa de los Preus, una bona iniciativa, botigues al carrer, sempre participàveu. Està bé, no, fer el canvi per a que el client pugui continuar aprofitant aquestes ofertes. Correcte, ara és moment de reinventar-se, no? Vull dir, si no podem vendre a les tendes, venem online, si no podem traure el gènere al carrer, ho fem dins, el que faci falta. I és un moment per aprofitar, el d'avui i el de demà, per a aquesta Festa dels Preus, perquè sempre pots trobar allò que buscaves i a un millor preu encara. Absolutament, a més aquest any ha sigut un poc estrany, aleshores tenim més estoc del que habitualment tenim producte molt bo a molt bon preu, la veritat és que sí. Comentava Pedro que allò de aquesta normalitat no està al 100%, evidentment, això ho noteu vosaltres en el dia rere dia, que la gent encara no ha recuperat l'hàbit, no? d'anar a les botigues, de comprar. Lo cert és que sí que hem notat molt de suport de la gent del voltant nostre, però és cert que el turisme, la falta del turisme que hem tingut, sobretot internacional, és algo que no s'ha pogut compensar del tot. Bueno, esperem que vagi bé el dia d'avui, el dia de demà, i que la gent aprofite esta festa, festíssima després. Gràcies. Pues esperem a tots, gràcies. Gràcies. Bueno, pues ja veuen, anem a despedir-nos de Pedro. Pedro, bueno, aquí tenemos el ejemplo. Es que acabamos con un mensaje tuyo para que anima a la gente a que venga hoy y mañana al Centro Histórico Comercial. Bueno, pues nada, lo que comentaba también la compañera Sara, estáis todos invitados a venir, a aprovechar, disfrutar del entorno en el que nos encontramos, con estas calles tan amplias, con ese espacio de seguridad que tan necesario tenemos en estos momentos, y nada, a disfrutar y aprovechar de los precios que tenemos para limpiar la temporada. Perfecto, pues Pedro Izquierdo, como presidente del Centro Histórico Comercial Gandía, gracias una vez más por acompañarnos en esta visita. Estamos en la calle Mayor, pero el Centro Histórico Comercial es mucho más amplio. Sabéis que vamos, que pues eso, tenemos aquí, es más grande, el centro comercial abierto más grande que tenemos en España, o sea, estamos encantados con todas nuestras calles y todo nuestro comercio. Tenemos más calles, más tiendas, por aquí, por delante, por detrás. Hay que recorrerlo todo. Gracias. Muchas gracias a vosotros, Dani, como siempre. Pues ya saben, Centro Histórico Comercial Gandía celebra la seva Festa dels Preus avui i demà dissabte. Així és que qualsevol dels dos dies és perfecte per a vindre, passejar, disfrutar i, a més, en aquesta ambientació que va recuperant-se en el Centre Històric Comercial, que no para de celebrar aquest botigues al carrer, tot i la crisi sanitària a motiu de la Covid-19. Així és que cal aprofitar-ho. Posem el punt final a aquest test de magazine. Gràcies per la seva companyia i que passen un bon cap de setmana. Dilluns tornem a més assumptes. Gràcies. A
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazín Diario de Telesafor.